Pata, ¿eh? Sí. No, la sería mal. A ellos le llevan en la mano y yo en el hombro porque si no... ¡Todo el mundo llorando!
Ai, madre! M'agradaria que pugés a l'escenari. He vist unes vídues aquí, a l'Elisa. Elisa, sube al escenario, por favor, no me dejes sola. Enseñémosles cómo se llora. Venga. Faig un passet, un. A veure, 1, 2 i 3. Ai, que macos que heu estat. Gràcies. Benvinguts, vilasecans i vilasecanes. El vostre rei Carnestoltes us ve a parlar. Escolteu els meus últims versets, que jo l'he de palmat i ara he de marxar. Jo, content, he ben quedat, veient-vos gaudir ballant, bevent com si no hagués un demà i que jo marxava trontollant. Encara me'n recordo d'un cantó cap a l'altre les paroles. Una guarda reial molt maca i com cal, amb molt de ritme vau dir el nostre carnaval que s'ha fet viral. Els prínceps i les princeses mai han de faltar, encara que algunes s'haurien de tapar. Els xinos i les xines a la rua van anar, molta gresca ells portaven i no van parar ni a descansar. La barreja de disfresses al TikTok van pujar i no tenien ni ton ni son quan el cura es va despullar. Influencers, tremoleu, que les monges s'han desmadrat. Jo no sé què hauran vist, però tot s'ha desquadrat. Amb la colla, els amics, una sèrie de Netflix gravarem. Festa grossa pels 10 anys, perquè això no ho pararem. En el meu enterrament, un seguíssim mortuori voldré. Uns quants plors demanaré, però no patiu que jo estic bé. Un moment. Si teniu fred, no patiu pas. Levantando las manos, la pijamada ens posarem i a dormir com hermanos. Moltes gràcies. Si algú vol repetir, els vikings i vikingues ja han tornat, ballant sense parar i la olla se'ls ha anat. La plaça plena de gom a gom i el coronavirus van dir adéu. Mascaretes per antifàs, que molt feliços s'us veu. Oh! Arribat aquest moment, ja només em queda dir: visca el carnaval de Vila-seca i visca la mare que us va parir. Però un moment que encara no he acabat. La meva reina concubina deixo com a heredera universal, que per l'Ajuntament es passi perquè li queda una bona paga mensual. Ai, mira, això m'ha donat. Vinga, amb les cendres vull repartir amb la gent que esteu aquí. Això sí, la sardina indultareu? Jolines, van dir que no. I només a mi el Carnestoltes cremareu. Voleu cremar la sardina? Sí! Esteu segur que voleu cremar la sardina? Sí! Que aixequi la mà i digui que no. Apa, doncs, adéu-siau, que la festa s'ha acabat. Toqueu el 2 a casa vostra, que jo ja he estat destronat i que prou he durat. I ara sí, aquest ha estat aquí el testament del nostre rei Carnestoltes. Un bon aplaudiment, per favor. Ai, que maco. Un
fan aplaudiment per elles també. Moltes gràcies, gràcies. Els col·laboradors. Vale? La doble. Sí, passa per aquí, que tens una balla per allà. Que són maques, per favor. Llavors vindré a l'Ajuntament, que m'hem de fer una paga mensual. No sé si al costat de l'ara, això. Vale. Si fa el venen. Vinga, va. Arribat aquell moment, ara hem de fer una foto aquí, amb tots els... Conmigo, vente, por favor. Vente, gràcies, Leo. Gràcies, Leo. Ai, quin disgust. És que la plomera no em deixa veure. I això tot. Mira, agafa com. Ja els agradaria que recordés.